CaixaBank patrocina els esports. Si una cosa està marcant l'inici de temporada del Baxi Manresa són els contratemps, i és que el conjunt del Bages ha patit més lesions que no pas jornades a disputar a la Lliga Endesa. Amb la fractura i contusió que va patir Ulis Baez al genoll esquerre, ja són 11 les baixes que acumulen els manresans, una xifra que és gairebé 4 vegades superior a la que sumaven a la desena jornada de la passada temporada, una campanya que ja de per si va ser força accidentada. El primer entrebanc va arribar amb la notícia que Ryan Toulson, un home clau pel Manresa, es perdria els primers partits pel pinçament a l'esquena que l'ha apartat de les pistes durant 5 mesos. Des d'aleshores ja són 9 els jugadors que han patit una lesió. Franky Ferrari va impressionar tothom en el primer partit de Lliga, però es va lesionar. El jove Guillem Jou també va caure lesionat. El pivot Llancuba Sima ha patit una lesió de llarga durada. Ara és Pere Tomàs qui la pateix, mentre que David Kravish, el pivot nord-americà, s'ha hagut de perdre 2 partits per un esguinç. A més, en aquest inici de temporada va debutar el jove Marc Peñarroya en partit de la Champions League i també va caure lesionat. L'infortuni i les lesions estan marcant l'inici de temporada d'un Baxi Manresa que està a la part baixa de la classificació ACB amb 2 victòries.